Exacte, aquí Moderadona Catalana, us recordem que el programa d'avui va ser enregistrat íntegrament a l'auditori del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona dins les jornades Open Radio. I ja estàvem comentant a la tertúlia del Game Clàssic que la llista dels 10 millors jocs de la història de l'Spectrum, segons el portal Spectrum.org, era una llista que començava formant per l'aventura original, d'Aventures de Déu, una aventura conversacional, seguida del Match Day 2 d'Ocean, i d'un altre joc mític d'Ocean també, que es deia Batman, que va servir per crear tota una sèrie de saga de jocs. No sé quin va ser el primer, no sé si va ser el Batman o va ser el Head Over Heels o va ser el Night Lord, però eren uns jocs que no sé com els podríem definir com a... Hi ha l'Alien 8. L'Alien 8, uns jocs com els definiríem? Com a perspectiva en 3D isomètrica... Isomètrica. I tots eren iguals, eh? O sigui, hi havia un personatge que era el protagonista, que es movia per diverses habitacions, que estaven representades amb un terra, amb una perspectiva per tant isomètrica, en el qual es podia anar movent i anar fent coses. Hi havia unes portes a banda i banda de l'habitació, la qual podia anar passant d'una habitació a l'altra. Però tot negre i amb les ratlletes dibuixades amb molt de colors. Hi havia escuts que podia saltar. Sí, exacte, els podies moure, pujar-hi. Recordeu el Chimera d'aquesta època? Chimera? Chimera. No, jo sé. Ens has deixat parell. No, no, és que és curiós perquè aquest joc el vaig comprar als encants de Barcelona. Mercat de Sant Antoni. Sí, i era un Alien 8 però amb un robot. I era similar. Sí, sí. El que era curiós era que el Batman, quan estaves una estona sense utilitzar-lo, cosa que fan molts jocs a partir de llavors, però jo recordo que era la primera vegada que ho veia en un Amstrad GPC, el Batman aquest en perspectiva de isomètrica, doncs començava a picar amb el peu a terra, com t'has posat l'avion, posava la mà a la cintura, volent dir, i et mirava la pantalla i deia, noi, a veure què estàs fent aquí, que t'adora molta estona, no? És curiós. Seguim amb el Rainbow Islands. Abans el reclamava l'Antonio com un dels jocs importants de la història de Taito, i és veritat, és un dels jocs importants. És imprescindible. I és un joc en el que, de fet, guiaves un personatge que havia d'aconseguir arribar a la part superior d'un nivell, cada vegada el nivell era més altíssim, era, per tant, un joc d'escroll vertical, perquè pujaves cap amunt, en el qual tu anaves tirant arcs de Sant Martí, i aquests arcs de Sant Martí tu havies d'anar pujant un damunt de l'altre, tu els podies anar generant i anar-te carregant la gent que podies trobar, que eren personatges més o menys simpàtics. Era la segona part del Bubble Bobble. Sí, entonces, no, sí, la segunda parte. La primera era el típico que luego adaptaron a Neo Geo y otras versiones, pero en versión puzzle. Uh-huh. En versión puzzle. Y casi en todas las máquinas. Amiga, Atari, sí, etc. También, Playtoon, Play, todo esto también. Yo en Neo Geo me he pasado muchas horas jugando al Puzzle Bobble. Al Puzzle Bobble. Sí, sí. Pero en Xavi, Neo Geo o Mame? O emulador. Emulador. Neo Geo, Confiesa. ¿Coneixeu algú que tingués una Neo Geo a l'època de la Neo Geo? O sigui, a l'època en què la Neo Geo valia tants diners i els que... A part de tu, Antonio. A part de tu. Jo tu vas ser el comprador de l'Antonio. Es que justamente en aquella época yo tenía una tienda de videojuegos donde yo vivo en San Boi. Y bueno, pues entre unas cosas y otras, cada día tenía, cada semana el primera más, ¿sabes? Bueno, al final me lo llegué a montar y hice un cambio, me acordé toda mi vida, una Mega Drive, 12 juegos, un Mega CD y 2 juegos, a un chaval de Monca de Resac, y me dio una Neo Geo con el World Heroes, el Trash Rally y el Art of Fighting. Yo me decía, llévate el puto cacharro. Te lo juro. Lo tenemos en la puede dar fe. Lo tenemos en línea, tu amigo de... L'altre dia... Me llevo el en coche, el pobre. L'altre dia vam descobrir com en Xavier Serrano va passar la nit prèvia al seu casament. Avui hem descobert com l'Antonio va aconseguir la seva Neo Geo. El joc número 6 és Papo i Tot, és Cobra, que he dit de la pel·lícula Cobra, que de Sylvester Stallone. Oh, feixista pel·lícula. un joc també, curiosament, d'Ocean, una casa que va arrasar... Que atenció, tots tenim un passat, i jo sé que en Jordi Celles, el dia que va sortir del cinema amb uns amics, de veure la Cobra, tots els amics, una pandilla d'amigos, el més pur estil, a veure, no, van sortir tots amb un misto a la boca. Un misto a la boca i amb aquestes ulleres que portaven Cobra fent cara de tipus dur. Que avui en dia, per una catalana, encara he vist algun comercial que porta unes ulleres d'aquest estil. No diràm el nom, però... Reservem-nos comercials. R-Type, en el número 5, l'Antonio que es posa dret, eh? R-Type, mític shot'em up, joc de naus que es desplaçaven amb scroll horitzontal aquest que es desplaçava. Tipo Gradius, també d'econòmic. Nemesis, Gradius, Salamander, en fi, tots són de la misma secta. I Scrambel, us han recordat el Scrambel també? No, sí, sí, però home, les millors versions, per a mi gusto, la de Amiga, MSX, buenísima, però con la Amiga, o sea, yo claro, me acuerdo que
jugué en casa de un amigo mío, tenía un CPC 4364, sin desmerecer, cuidado, pero al poco tiempo vi el de Amiga. Lo único que me ganaba él es que tenía un joystick telemático, yo tenía un joystick telemático. Se rompió fàcil, eh? En el número 4 tenim el Target Renegade, una arcade també d'acció, de plataformes, en el que doncs, bueno, hi havia un personatge que s'anava desplaçant més o menys a l'estil del Cobra. El Head Over Heels, tal com hem comentat, que era un joc també en perspectiva 3D isomètrica com el Batman. El Manic Miner, hombre, jo crec que aquí sé que tenim autèntics fans del Manic Miner en el número 2. I la dificultat que té passar-se ja la primera pantalla. Jo no havia passat de la primera pantalla del Manic Miner, ho he de confessar. El Nino, us han recordat, se semblava el Nino del Bimbo. Sí, és que parecía ell, però viste la versión d'Amiga? No. Com era? Pues, hombre, soberbio. Mala de que aquí som poc imparcial. No, home, no, jo con el de Spectrum me lo pasé muy bien, però al calcular los saltos me daba de cabezazo contra la pared. Hi ha autèntics fans del Manic Miner encara, de fet hi ha pàgines a internet amb entrevistes visionades del que va crear el Manic Miner. El Manic Miner, que a més es veu que és un home que ha tingut problemes amb les drogues. Solo una cosa, el Target Renegade, aunque no hemos pasado ya un apunte, ¿verdad? ¿No os parece sospechosamente parecido el Double Dragon que salió a posteriori? Similar, muy similar. No sé. O sea que yo siempre me daba la atención y tenía que soltarlo. Ah, era una compañía, que una compañía que se llama Imagine. Por cierto, en el número 1 tenía, a més una cosa realizada a l'estat espanyol per una de les grans companyies. Jo crec que aquella va ser una mica l'època daurada de les companyies de videojocs de l'estat espanyol, que era OperaSoft, un joc que encara avui té fans arreu del món i que es diu Abadia del Crimen, basat en el llibre d'Humberto Eco, El nom de la rosa. És aquell llibre que he començat 4 vegades i no he acabat mai, Sobretot quan es comença a parlar en llatí, El senyor Eco comença a escriure pàgines en llatí i es comença... Però és un gran llibre, gran pel·lícula també de Sean Connery, i a més... I en Jack Zenot. Christian Slater, una mítica pel·lícula europea. Murray F. Abraham. A més que era el dolent, era el de la Inquisició. Que va matar Mozart, també, que... Exactament, era Salieri de la pel·lícula Amadeus. I amb l'Abadia del Crimen, el que es veia claríssim en aquella època és que els jocs fets a Espanya, els gràfics, eren realment impressionants, eren molt treballats. A vegades dinàmic, jo recordo veure jocs que fins i tot molt exagerats, recordo aquell... O sancionats de Gran Bretanya, també, és un record del Game Over, per exemple. Sí, també, Si te'n recordes, se sotien els pies. El Game Over, un joc que es veia com el programa Game Over. Sí, era més lluny. Una portada realment espectacular que havia causat més d'alguna sensació estranya, la portada del Game Over. A la Via del Crimen teniu algun record especial? Havíeu jugat, havíeu perdut moltes vegades allò de hermano, no habéis assistido al refectorio i us feien fora de la bebia? Hombre, yo cuando entré a... Bueno, cuando entrabas a la misa, o sea, había una versión que brillaba con luz propia, que se oía la, bueno, toda la canción, pero, bueno, toda la canción, me refiero a toda la misa cantada, que me quedé piedra, o sea, no me lo podía creer. Per cert, comentaves, Antonio, que ha sortit una versió pirata per... Ahí circulando una versión para Game Boy Advance de la Abadia del Crimen, que se llama, ¿no? Vaya. Aunque esto se supone que se puede decir porque es ilegal. Sí, és que de hecho l'altre dia em van dir que per la Game Boy Advance hi ha un cartutxo que te'l poses i ja no sé quants jocs de fet. És un copión, se pueden copiar 3 de Game Boy Advance i 100 de Game Boy Color. Bé, jo no ho tengo, Això haurem de censurar-ho. El programa és gravat, si aquest és un programa. No és de la policia. Ho censurarem. A veure, ràpidament, perquè estem ja esgotant el temps de la tertúlia, grans sensacions que haguéssiu tingut amb ordinadors de 8 bits, amb Spectrum, bàsicament, amb Sinclair, que és el tema que ens ha portat avui. Gran record, algun joc que vosaltres vulgueu destacar com el vostre joc amb majúscules? Jo sempre recordaré el primer joc que vam cargar. O sigui, allò que quan compres l'ordinador per primera vegada quan tens 13 anys i col·loques el, bueno, cargues el Checkered Flag. Quin era? Checkered Flag, el simulador de cotxes per l'Spectrum, i al·lucines. Aquella imatge se quedarà gravada tota la vida, encara que per molta gent sigui, o sigui, se'ls faci estrany, però jo ho recordaré sempre. Antonio? Pues yo me lo pasé muy bien con el Saboteur. Saboteur, sí. Molt bo. Y yo en el ranking lo hubiera puesto, de hecho. Sí, senyor, sí, senyor. Y me lo pasé muy bien. Molt ben animat el personatge. Saboteur era un joc que barrejava una mica el que era el típic joc d'acció amb una mica de joc d'estratègia, en el que t'havies de moure per tota una sèrie de complexos industrials, i el personatge estava realment molt ben animat pel que eren els ordinadors de l'època. Era jugable, divertido, o sea, a mi me gustó muchísimo.
I jo vaig fer un espectrum. Sembla que és l'únic en un cim. I a l'època d'Urbina de Covid-19 va fer de Masterix. Per cert, comprat a una ferreteria. Una ferreteria, sí, sí. Cada dia sortia de la... diguem, del col·le i el veia, no? Ara entres a una ferreteria, demanes un ordinador i... De nada, no hi ha la policia. Mateix, el que ha dit? Sí, jo recordo, jo tampoc no el tenia, però tenia un amic que sí que el tenia i ha tingut molt bons amics a la vida. I, no sé, recordo un joc estrany, que em sembla que era bastant injugable, que es deia Deus Ex Machina. Ah, Deus Ex Machina. I que venia amb un casset a part amb música de Liam Dew. Molt raro. Sí, sí, sí. I havies de fer, havies de crear éssers, etcètera, etcètera. Un joc curiós, sí, sí.